Cap a mitjans de juny del 2020 comencem a contactar amb la Salle per portar a terme el Suara Map. Suara col·labora amb ells en el sentit d'ajudar-los en tot moment, acompanyar-los i amb la búsqueda sobretot d'una persona amb qui se li pugui fer aquesta prova pilot. La Ramona és mare d'una treballadora també de Suara Cooperativa i molt engrescada en el projecte. La Ramona en aquell moment, l'any 2020, té 78 anys, viu sola, la qual cosa era perfecta per portar a terme la prova pilot. A principis de desembre del 2020 és quan implementem ja físicament els sensors al domicili a casa de la Ramona. Serien com uns sensors de moviment, però no són de moviment, sinó que són de so, la qual cosa ens permet poder mirar que la persona en tot moment estigui fent una activitat bàsica de la vida diària normal. La detecció d'esdeveniments acústics és una tecnologia molt poc invasiva a la vida de les persones i bé, ens vam fer una mica el match, de dir com us podem ajudar a atendre gent gran que viu sola sense interferir pràcticament gens a la seva vida quotidiana aplicant tecnologia. Hem dissenyat una xarxa de sensors acústics de baix cost. El que estan fent a hores d'ara és senzillament escoltar els nivells de soroll, és a dir, escoltar quant soroll hi ha a cada una de les habitacions. Nosaltres, d'alguna forma, estirem aquestes dades i veiem la persona que viu sola en quin moment probablement està més en una habitació o més en una altra en funció del soroll que genera. Permet fer un seguiment d'aquesta activitat diària, de si s'aixeca al matí, de si entra a la cuina o no, de si corre pel menjador en un moment determinat. La tecnologia sempre pot acompanyar, pot donar suport, pot atendre, mai pot substituir, però en tot cas sí que des de la nostra recerca poder acostar aquesta mirada de què està passant a les llars en el sentit de si hi ha alguna anomalia. Durant aquest pràcticament any i mig que hem tingut el pilot funcionant, per tant recollint, tenim les dades de so, per tant de conducta, de la persona que ha viscut aquí durant tot aquest temps. És un material molt valuós per tal d'analitzar amb algoritmes d'intel·ligència artificial i començar a treure conclusions no només del que ha passat aquí durant tot aquest temps, sinó a més poder preparar les futures llars per analitzar a temps real, a ser possible, mentre això està passant.